Benicarló en Vela és una de les grans propostes d'este estiu a la ciutat. Per lo tant, este divendres, a partir de les 8 de la vesprada i fins a la 1 de la matinada, comerç, turisme i cultura aniran a agafalls de la mà pels diferents carrers i places de Benicarló. El comerç benicarlando, més de 150 s'han unit a esta gran festa que a bon segur donarà molt bon ambient a este municipi comercial del Maestrat. Estem aquí a TV1 amb el tècnic de cultura de l'Ajuntament de Benicarló i programador Rafa Sánchez per explicar el que tenim a Benicarló el 12 de juliol, que és la nit en vela, la noche en vela. Explica'ls a l'espectador de TV1 què és la nit en vela, l'espectador de TV1 de Ràdio Ulldecona, què és la nit en vela, perquè déu-n'hi-do el que jo he vist que esteu preparant a Benicarló. Bueno, la veritat és que bueno, és una de les apostes d'aquest estiu de la regidoria de Cultura. És una mica el que se fa en moltes poblacions de la noche blanca, la noche, bueno, en Vinaròs, per exemple, se fa una nit del bueno, que se fa de la cultura, però fan des del comerç. I nosaltres el que hem fet, bàsicament, és agafar tota la programació que fèiem a l'estiu de teatre de carrer i tot això, i juntar-lo tot en una nit. Començarem a les 8 de la vesprada fins a la 1 de la madrugada. Jo crec que l'important és que n'hi ha moltes coses. Per exemple, n'hi ha un espectacle que se farà exclusivament per a Benicarló en esa nit. Comencem a les 8 amb un espectacle d'un concert d'arpa, les filles de Pablo Anglès, que és el director de la banda de Benicarló. Després el MUCBE, per exemple, estarà obert amb tallers didàctics. En el Gòtic se passa la pel·lícula La vida és meravellosa, que se va rodar al 1956 a Benicarló. Se fa l'últim passe de l'arxivo de gestos emocionals, que és una cosa preciosa que s'ha fet a Benicarló, que s'ha fet entrevistes a gent gran, sobretot de Benicarló, contant què espera de la vida i que no, és un mosaic de 17 persones, una cosa molt especial. Després n'hi ha dos o tres espectacles de carrer, i una de les coses així, per exemple, n'hi ha també un, bueno, n'hem dit Florido Pensi, que és com la foto antiga esta que se feia, pues recrearem això, la gent se podrà fer la foto gratuïtament amb la vestimenta, que tindrà allí una mica d'atrezzo. I una cosa molt bonica per a esa nit és que Juanjo Villarroya, el músic, dirigirà, ha fet una composició per a esa nit, que és dirigirà des de baix de l'Ajuntament. En la fachada se posaran el grup de bombos i tambors de Benicarló, Inés Borràs al piano, el trompetista Marcos Selma i el grup de metals de la banda. Entonces, amb tota aquesta gent a la fachada de l'Ajuntament, en cada balcó, ell anirà dirigint des de en cada moment des de baix la fachada. És un dia, l'ha dit, música aèria. És una composició que ha fet expressament per a esta nit. I després, de 12 a 1, acaba un espectacle que se diu Somnis d'arena, que són estos dibuixos que se fan en arena, conta una història amb música en directe. Els comerços s'han ajuntat perquè tindran ofertes ese dia, dels bars també estarà bé. Bueno, i el que busquem també és que estigui l'ambient este, de que la gent quasi no se solapa en els actes i puga anar a tota esta oferta. Perquè a banda de la nit en vela, la noche en vela, estirà tot el dia d'activitats. Sí. Sí, sí, tot el dia d'activitats, i a més hi ha moltes, els edificis estan oberts amb tallers, i jo crec que bueno, és una cosa, també és el primer any que anem a provar a veure què passa, vull dir que...